aquesta llarga trajectòria, jo diria, el millor de l'esquerra, de les esquerres culturals, polítiques, moviments socials, universitats, entitats, organitzacions, etc. Fa 6 anys vam fer una samarreta a l'OPEC, quan encara teníem recursos, que darrere es deia Es pot. Bé, més o menys sempre jo crec que hem estat en el pols de l'esquerra emergent. Però veníem d'uns anys molt a la defensiva i en canvi estem encetant un temps plens d'il·lusió, també d'inseguretats i de canvis, de foscors i de perills, però d'uns moments on un té la sensació que es viuran pàgines importants de la història. I aquestes pàgines es poden muntar des de l'egoisme i l'avarícia o des de la fraternitat i el compromís, això depèn de qui surti guanyador en aquesta gran batalla. Ens enfrontem bàsicament a 2 grans desafiaments, un desafiament sobre el futur del benestar de la societat catalana i un altre el futur pròpiament del país a 3 mesos del 9-N. És una exigència democràtica que els pobles decideixin els seus destins, però alerta tots els seus destins en tots els temes. Mai havíem vist també, paral·lelament, uns retrocessos tan brutals al benestar i als drets dels ciutadans. Mai, però, també amb tanta il·lusió. George Steiner deia: els que no han experimentat mai la convicció política o social, els que no han estat mai militants dels somnis, neixen vells. La seva saviesa resignada o cínica és la dels derrotats. Per tant, millor afrontar el futur amb il·lusió. I alguna cosa devem haver fet bé les esquerres. Les esquerres són molt partidaris de la crítica, de l'autocrítica, del flagel·lament, però alguna cosa es deu haver fet bé. Entre tant desori, tantes desastroses polítiques neoliberals, alguna cosa l'esquerra està fent bé, perquè dona la sensació que les propostes de sortida estan hegemonitzades per l'esquerra, mentre al nord d'Europa aquest descontentament l'està hegemonitzant l'extrema dreta o la dreta més dura. Hi ha algunes dades per l'esperança. Per exemple, a les darreres eleccions hi ha una victòria d'un partit d'esquerres per davant de Convergència, una cosa que, si som sincers, haguéssim pensat que podia passar fa 3 o 4 anys, tothom hagués pensat que era una cosa impossible. Però si agafem els vots del centre a l'esquerra, del PSC, d'Esquerra, d'Iniciativa i de Podem, veiem que es van aconseguir 1.300.000 vots. El centre-dreta, Partit Popular i Convergència i Unió, 800.000, i UPyD i Ciutadans, 190.000. Bé, és una possible lectura també de com s'expressa la societat catalana. Per altra banda, a Espanya, l'esquerra va aconseguir 7 milions de vots, la dreta 5 i UPyD i Ciutadans 1,5. Bé, la societat està reaccionant després de molts anys sota un xoc molt gran, i alguna cosa positiva d'aquesta reacció hi ha. Jo vaig tenir un dia tonto i vaig comprar La Vanguardia i era el dia de Sant Joan, un diari que és de les idees conservadores, com coneixeu, però que de fet el primer diari que es deia La Vanguardia, amb una tipografia similar, era de Josep Ansel Clavé i els socialistes utòpics. Però bé, aquell dia, no és una excusa perquè ha passat molts anys d'allò, però vaig comprar el diari i era el dia de Sant Joan, jo Revetlles no en celebro molt, i vaig tenir temps de llegir-me'l. I hi havia unes quantes notícies, només d'un dia. Notícia número 1, semàfor vermell a Pablo Iglesias, perquè havia dit que el conflicte d'ETA era un conflicte polític. Bé, suposo que no era un conflicte gastronòmic o no era un conflicte veïnal. Bueno, semàfor vermell. De fet, home, si quan neixes et dius Iglesias, el que menys esperes és que els teus pares et posin Pablo, perquè, clar, tens un problema i llavors és que et fots gran i estàs condemnat a fer un partit, diguem-ne. Però, bueno, encara hi hauria una cosa pitjor que et posin Pablo, que és que et posin Julio, i després es dedicaria a cantar.
Notícia número 2. Diuen que hi ha 3 països del món sense permís de maternitat a les dones. Oman, Papua Nova Guinea i Estats Units. I ho diu Obama. Bé, aquest és el model que ens volen portar aquí. Notícia número 3. La llei orgànica per aforar l'exrei. Amb presses, amb nyaps, amb un nerviosisme notable. Les coses deuen estar molt pitjor del que nosaltres ens imaginem a l'altra banda. Notícia número 4. Un fill de Ruiz Gallardón té un accident de cotxe, probablement begut, es dona a la fuga i es refugia a casa del seu pare. I no li passa res. Home, hi ha un petit problema. La gent diu, home, ha anat a refugiar-se a casa del seu pare, és normal que els fills ho facin. Home, si el teu pare és el ministre de Justícia, doncs no és molt normal. Vivim en un país que és així. Notícia número 5. Suïssa envia una informació a la justícia espanyola segons la qual Ruiz Mateos té 12 comptes corrents, 12 comptes al Dresdner Bank de Ginebra, juntament amb qui? Amb Bárcenas. Hòstia, Dios los cría, ellos se juntan. Notícia número 6. És veritat que això és un dia només, eh? A mi em passa cada dia, l'únic que no m'ho apunto, però... Notícia número 6. Ara vaig a defensar algú increïble i després, si hi haguessin confessionaris laics, segur que m'hauria d'anar a confessar. Un opinador, que no diré de moment qui és, està escandalitzat i escriu. Va anar amb un acte, diu, un conegut representant d'una encara més coneguda escola de negocis fa una intervenció en un seminari per a empresaris, executius i inversors. El col·loqui fa una dura crítica contra el món polític. Assenyala que hi ha masses polítics, massa despesa institucional, etc. Tot plegat molt tòpic i típic. A preguntes d'un assistent que es preocupa per si no s'està defensant o apel·lant a un dictador, el conferenciant amb tota tranquil·litat afirma que si el dictador és competent, per què no? Escandalitzat, dedica tot l'article a criticar això. Bé, la persona de l'article d'opinió no és de Podemos, us he d'avisar, sinó simplement l'advocat de la infanta Cristina. Parlant de la gent de les escoles de negoci, diu que es conta que en un transatlàntic està a punt d'enfonsar-se el vaixell i el capità crida: abandonin el barco, les dones i els nens als bots, els homes posin-se les armilles salvavides. I llavors el capità, tot amb aquest fullon, veu un grup de gent enmig de la coberta que no s'ha mogut. Diu, vostès, què fan parats? I un d'ells respon, és que dels economistes de IES i ESADE no ha dit res. Notícia número 7. Ara faran que tributin les indemnitzacions per acomiadament i pugen l'IVA dels productes farmacèutics. Sí, no se'ls ha acudit res més, ara que emprenyar els acomiadats i els malalts. De les SICAPs, mentrestant, no diem res. Notícia número 8, Josep Maria Ruiz Simón escriu d'un document de l'any 75 de la Comissió Trilateral sobre la regulació dels costos i funcions de l'educació superior, on es planteja que el cost de les carreres els paguin directament els alumnes. Bé, efectivament és el que al final s'ha aconseguit. Vera Sacristan explica que hi ha titulacions que en 2 anys han pujat un 270%, i que la Universitat Espanyola és una de les més cares d'Europa i les catalanes de les més cares dintre les espanyoles i, per tant, dintre les europees. Notícia número 9. Ja em pensava que havia acabat, però jo em llegeixo les pàgines grogues al final i a les pàgines grogues deia que la Pantoja no anirà a la presó. La notícia eren moltes més dades. Només en un sol any va ingressar 893.000 euros que no sabia d'on, i no anirà a la presó. I per últim, la notícia número 10 explicava que inventen el porro electrònic. Menys mal que hi ha una notícia que fa suportar tot l'altre, diguem-ne. Bé, no puc deixar de dir una frase d'un llibre que he llegit, del César Rendueles, que diu: Internet se ha convertido en una arma formidable no para sacar a la gente a la calle, sino cuando la gente ha salido a la calle. Diu, el 15M explica la fuerza de los encuentros cara a cara y de los compromisos. Bé, jo crec que estem vivint uns moments
apassionants, però moltes vegades aquesta llau de notícies fa que no reflexionem suficientment sobre alguns aspectes més de base. I és que els arbres no ens deixen veure el bosc. Eric Hobsbawm, en el llibre pòstum, diu: estem vivint una era de la història en què hem perdut el nord en els primers anys del nou mil·lenni. Mira cap endavant sense guia ni mapa, cap a un futur incognoscible amb més perplexitat i inquietud de la que jo recordi en la meva llarga vida. Amb el que ha viscut, amb el que va viure Eric Hobsbawm, i precisament ara diu hi ha una gran perplexitat. El mestre Josep Fontana explica que s'han demostrat ineficaces les fórmules de reforma que en el passat havien generat resultats esplèndids i que a més estem vivint el fracàs del socialisme en les dues grans versions, revolucionària y reformista. Hobsbawm escriu també: los socialistas, marxistas o de otra índole se han quedado sin su tradicional alternativa al capitalismo a menos o hasta que reflexionen sobre qué quería decir con el término socialismo y abandonen la presunción de que la clase obrera será necesariamente el principal agente de la transformación social. Ostres, algú hauríem de reflexionar sobre si té raó o no Eric Hobsbawm en aquest tipus d'afirmacions. Si no ha de ser les classes treballadores, quina és la gent del canvi? Com haurà de ser l'esquerra en el futur? Tenim, més enllà de les conjuntures, dels conflictes, dels resultats electorals, tenim problemes molt clars. Segurament una de les solucions seria tornar abans de 1917 i preguntar-se com es solucionaven els conflictes abans de 1917, quan la dreta, la reacció al poder financer encara ens tenia por, com ens va explicar per el bien del imperio Josep Fontana. Hobsbawm ens dibuixa algunes pinzellades, diu: en la actualidad el lugar propio de las fuerzas de crítica social sistemática se encuentra en los nuevos estratos de los licenciados universitarios, pero afegeix: requiere un frente unitario constituido por igual por intelectuales y gente corriente. Gente corriente que George Orwell defineix en la seva proposta moral com la proposta de la decència comú. Als anys 60 i 70 això es definia com l'aliança de les forces del treball i la cultura. No sé ben bé ara com s'hauria de fer o com s'hauria de dir, però alguna cosa hauríem de construir com a projecte de les esquerres en aquest país i tornar-nos a preguntar si en aquestes preguntes tenien la resposta que ens pensàvem o hi ha matisos o alternatives. Anem a analitzar ara algunes de les coses que han passat durant aquest any en el món econòmic. Començarem per les elèctriques. Si ens preguntem quina és el tipus d'energia durant l'any 2013 que va donar, quin tipus de producció d'energia va ser la més important el 2013, ens adonarem que van ser l'energia eòlica, per sobre de l'energia nuclear. Hòstia, jo ara me'n recordava, i que a més les renovables són el 42% de l'energia que consumim. Jo ara me'n recordava d'aquells que quan veien un molí d'ecotècnia deien: això són 4 hippies i quan no foti vent d'on traurem la llum. Doncs resulta que ara a Espanya es consumeix més energia eòlica que nuclear. A les elèctriques els hi van donar 12.000 milions d'euros per un suposat cost de transició a la competència. Olé! Els hi van donar 15.000 milions en 5 anys en concepte de subvencions. Olé! En 3 anys han guanyat 14.000 milions d'euros per la diferència entre el cost de producció i del mercat. Olé! I encara que sembli inversemblant, el megawatt de la central hidroelèctrica amortitzada és de 3 euros i la nuclear 20 euros. I ens en cobren 61. Olé! Tenen una barra de reclamar, a més, que els devem 26.000 milions d'euros més. Olé! L'Estat els paga a les elèctriques 700 milions en concepte d'una cosa que es diu interrompibilitat, que ningú sap exactament com és. De moment, per aquest concepte els hi hem regalat 2.000 milions d'euros. Olé! Els consumidors domèstics paguem a l'electricitat un 155% més cara que les grans indústries. Als 10 anys, amb la teòrica liberalització de la competència, ha augmentat un 80% el preu de la llum
I una de les coses més increïbles és que els embassaments no els usem per produir energia perquè ens sobra. Mentre tot això passa, aquestes companyies han deixat sense llum 1,1 milions de cases on viu gent que no pot pagar. Centenars de milers de iaios i nens passen fred, no? Amb ells els és igual. Potser ens haurien de plantejar nacionalitzar-ho, perquè qualsevol ximple gestionaria millor que aquests pirates. Mentre, si esteu empipats, com jo, feu-vos soci de Som Energia. Aquest any els hem donat el premi a Som Energia, que és una manera de desenxufar-se d'aquesta gent. Segon cas, el gas. Resulta que una gent vol fer un magatzem de gas sota el mar. Ja és una cosa una mica extraordinària, no? Et gastes una morterada, vas fent pressió, fins que al final comences a crear molts terratrèmols, no? Tothom està acollonit de la zona i al final es descobreix que no hi havia una falla sinó dues i que no ho havien ni comprovat. De fet, home, amb ells els era igual. Tenien un paper firmat pel govern que els deia que si tot això fallava el govern els hi pagaria. Bueno, al Florentino Pérez ara li donarem 1.600 milions d'euros, que 1.600 no sembla una gran xifra, però són 265.000 milions de pessetes per una cosa que ningú sap exactament què passa, mentrestant tanquem quiròfons de la Vall d'Hebron. El tema dels bancs. Ara hi ha banquers que han tret la següent idea. Home, hi ha banquers bons i banquers dolents. Per exemple, ens centrarem en un, el Josep Oliu, que l'altre dia va dir que UGT i comissions són una casta i que ell vol fer un partit, un Podemos de dretes, com si amb la Troika, el Partit Popular i tot això, el Fons Monetari Internacional, la Merkel i el Draghi, que és un dels pirates més immensos de la història de la humanitat, perquè va amagar el deute públic i grec quan estava al Goldman Sachs, no en tingués prou. Cal dir-li al Josep Oliu, home, que és impossible que ell lideri el Podemos de dretes, bàsicament perquè és molt calvo i no es podria fer una cua. Però anem als arguments que diu. Ell ha criticat l'opacitat en els mecanismes que van des de l'obtenció dels ingressos fins a la gestió de la despesa pública, perquè, segons Oliu, provoca despilfarro i l'arbitrarietat del gasto. Hòstia. Bueno, al mateix acte, la presidenta del Cercle d'Empresaris, Mònica d'Oriol, ha acusat comissions i UGT de funcionar com una casta, ja que defensen lo sectorial i no la competitivitat i que són l'herència dels sindicats verticals del franquisme. Hòstia, una cosa al·lucinant. Si aquesta noia algú li hauria d'explicar què era el procés 1001, jo què sé, li hauria d'explicar una mica d'història i anar una mica documentada pel món. Però anem a veure realment si hi ha banquers més bons o més dolents. Al Banc de Sabadell li donem un tros de Caixa Penedès amb un aval que diu, si vostè això li surt malament ja li pagarem amb diners públics de tot. Home, així també foto negocis jo, soc bastant inútil per aquests temes, però després els hi donem tota la caja d'ahorros del Mediterrani, que ens va costar 5.300 milions, amb un altre aval, dient, si vostè perd diners també ens en farem càrrec. Després anem al tema de les autopistes. Les autopistes del Rodal de Madrid van costar 1.660 milions d'euros i han entrat en fallida. El Banc de Sabadell n'hi tenia 345 milions, que diu, home, no sembla molt, 345 milions. Home, són 52.000 milions de pessetes, és que està aviat dit això, que ara els hi tornarem amb diners de tots. L'Estat ha avalat el deute del Banc de Sabadell per valor de 10.000 milions de pessetes. Si anem a tots els bancs, els hi hem regalat una cosa que es diu crèdits fiscals. Els hi hem regalat 50.000 milions d'euros amb una cosa que es diu crèdits fiscals, que seran deixar de pagar impostos en el futur en funció d'uns teòriques pèrdues que van tenir els anys anteriors. Una part d'aquests 50.000 milions al Banc de Sabadell. El Sareb ens ha costat 2.100 milions d'euros, ens en costarà 41.000 milions en 15 anys. Llavors, el FROP ens ha costat 36.000 milions d'euros i una cosa que diu esquema de protecció d'actius, EPA, vaig trucar ahir un amic meu economista per veure si sabia què era, va dir que no, també ens costarà 35.000 milions. Vaig preguntar si era el mateix que el FROP o això, tampoc m'ho va saber dir, sí, molt transparent això no és, però bueno. És a dir, a l'inici de la crisi hi havia 300.000 milions en crèdit promotor, ens el menjarem tot a terminis.
Mentrestant, el Banc Central Europeu va injectar 364.000 milions d'euros a la banca espanyola. A l'1%, després menys de l'1%, etc., com sabeu, i ells compren deute públic al 5, al 6, o el cas grec al 20, etc. O sigui, amb molta feina no tenien. Del Banc de Sabadell, d'aquests 364.000 milions, n'hi van anar a parar com a mínim 23.889 milions d'euros. Bueno, home, el senyor Josep Oliu, algú li hauria d'explicar, si és que el seu entorn no li ha dit, que té síndrome d'Ibris, o dit d'una altra manera, que se li han pujat els fums al cap. Algú li hauria de dir, recordi que ets mortal. Els empresaris. Antigament, jo soc de Sabadell també, i com l'Oliu, i els empresaris sempre deien, em trobaves un, deia, és que perdo diners. El primer dia et preocupaves, perd diners, aquest tancarà l'empresa, passava un any, perdo diners, 2, 3, passaven 25 anys i continuem perdent diners. Era la manera que tenien, diguem, els empresaris antigament, que ningú els demanés favors, perquè sempre perdien diners, era mentida, ho sabia tothom. Però ara no, ara realment això sembla que va en sèrio. La SEAT. La SEAT diu que perd el 2013 152 milions d'euros i que en continuarà perdent fins al 2018. I a més diuen que en perden des del 2007. Hòstia. Resulta que perden diners des de la fabricació del troncomòbil dels Picapiedra. Mentrestant, afirmen que han fet 439.000 cotxes. Tia, Déu-n'hi-do, i que n'han fet el 7% més que el 2012, etc. I com és possible que es venguin 439.000 cotxes i perdis diners? Hi pot haver dues explicacions. Una, que els seus directius directament són rematadament imbècils i que venguin els cotxes per sota del preu del que els fabriquen. També podria ser, no? O que són uns executius molt ximples, fitxen els executius més ximples de tots, que no saben ni sumar ni restar. També hi ha una altra explicació. El grup Volkswagen va guanyar 9.145 milions d'euros i va produir 10 milions de cotxes. Per què no tanquen la planta de Martorell si tenen pèrdues? Home, perquè la casa mare sí guanya diners, molts diners, diguem-ne. D'aquesta manera aconsegueixen diners públics. Aquesta és la idea una mica de totes les multinacionals. Per exemple, Burger King, Starbucks, Apple, Google, diuen que perden diners i no paguen res a l'impost de societats. Per explicar això ara seria molt llarg i no ho faré. Això està explicat al llibre d'Andy Robinson, Un reportero en la muntanya màgica, i això és el que fa que el president de Volkswagen, a Davos, en un moment determinat, digui no sé com no està prohibit que jo pugui cobrar 17 milions d'euros l'any. Ho diu davant de 300 persones. I aquí hi ha la reforma fiscal que estem veient aquests dies. Te pugen 100, llavors te'n rebaixen 60 i diu, hòstia, t'hem arreglat la vida. Molt bé, no? Per exemple, amb el tema de l'impost de societats és sensacional. Les petites i mitjanes empreses que estan al 25% de l'impost de societat el paguen clavat. I les grans empreses que tenien el tipus del 30%, ara els hi baixaran en 2 anys el 25%. Segons el revolucionari diari La Vanguardia, sap greu, però avui només se m'acudeixen coses de La Vanguardia, el promig de tributació a l'impost de societats de les empreses grans en aquest país és del 7%. Home, ja està bé que el bar Manolo pagui el 30% a l'impost de societats i el bar d'una multinacional no pagui absolutament res. Algú hauria de fer alguna cosa i jo crec que això tampoc seria una radicalitat molt gran. Anem al tema de la justícia aquests dies. Resulta que un jutge vol jutjar a un banquer que ha fet moltes trampes a Bankia i en pocs dies el que fan és jutjar el jutge. És una cosa realment sorprenent. I a més, el Tribunal Superior de Justícia en 15 dies diu que els 12.000 mails de Miguel Blesa queden invalidats. Hòstia, també mails en els quals es demostrava que efectivament el jutge tenia tota la raó del món. Però anem només a una cosa concreta. Només el Blesa hauria d'estar a la presó per haver donat un crèdit a Díaz Ferran, que això sí està demostradíssim. Tothom sap
que un membre d'un consell d'administració d'una entitat bancària no pot rebre un crèdit de la pròpia entitat bancària, diem. Bueno, és que li va donar 26 milions d'euros. És que són 4.300 milions de pessetes, perdoneu que jo soc gran i ho vaig convertint en pessetes, però és que és molta pasta. Encara que hagués tornat, és delicte, però és que a més no el va tornar. O sigui, només per aquest tema els dos haurien d'estar a la presó. O sigui, un negre del top manta el foten 2 anys a la presó. Aquests tios han robat això. Fins i tot el Mundo deia que havien robat 131 milions d'euros. Després hi ha tot el tema del Banc de Miami i tot això és més complicat, però només per aquest tema segur que hauria d'estar a la presó. Mentrestant, a Catalunya, el 2002, una denúncia explicava a un jutge que hi havia un merder econòmic al Palau de Justícia, 2002, fins al 2009 ningú va fer res, es va començar a investigar, un jutge va investigar molts anys, han passat 12 anys i encara el Millet està caminant pel carrer després d'haver dit a La Vanguardia que efectivament en 2 pàgines havia robat 13 milions d'euros. Sembla que n'en va robar 31, però bueno, 13 milions d'euros, si a algú li sembla poc. I mentrestant aquests dies a Caixa Penedès, que hi va uns executius que es van quedar 29 milions d'euros, ara diuen no, ja els tornarem i així no van a la presó. O sigui, una cosa collonant és que si un lladre roba un bolso, diu no, bueno, el bolso ja li torno i llavors ja ni el jutgen. O sigui, és una cosa, estem veient unes coses que realment, jo no sé si us passa a vosaltres, però jo moltes vegades em sento com si fos un adolescent que està descobrint el món i que no es pot creure el que passa. Mentrestant pugen els bitllets de la Renfe i de Rodalies uns percentatges impressionants. Per exemple, un bitllet de 2 zones la pugen 5 euros, un de 4 zones 9 euros i un de 6 zones 12 euros. Una persona que cada dia utilitzi un Rodalies de 5 zones pagarà 146 euros al mes. Bueno, això és el 10 o el 15% de la major part de sous. Això és l'externalització d'un sou empresarial directament en el seu treballador. Ho trobo realment escandalós aquest tipus de notícies que veiem cada dia. Però com que l'esquerra són tan autocrítics i normalment de seguida ens brallem i ens autocritiquem, per una estoneta anem a mirar la dreta que tenim. Una dreta que deia que s'havien acabat els cicles econòmics, que havien de controlar l'economia i que ja sabien la manera que l'economia creixés il·limitadament i infinitament, que si donaves molts diners als rics s'acabava filtrant i també els pobres vivien bé, tot de bestieses dels quals han vingut molts anys. Però aquí les classes dirigents realment no han dirigit mai res. Quan la dreta havia de ser austriacista eren felipistes i tots dos, de fet, van subscriure el conveni de l'Hospitalet, que això en parla poca gent, però necessitaria molt rato per explicar-ho. Quan calia que fossin liberals eren carlins, quan havien de ser demòcrates eren censitaris, quan calia ser republicans eren monàrquics, malaltia que encara els dura fins ara. Quan calia ser industrials van preferir especular amb els terrenys de l'Eixample. Quan calia ser Madrid o Barcelona van preferir anar a Burgos. Quan calia ser al costat dels aliats van preferir ser pronazis. Quan calia ser demòcrates van preferir el Movimiento Nacional. Quan calia ser de l'Assemblea de Catalunya continuaven sent franquistes. Quan calia reformar l'Estatut deia que millor no moure les lleis. Quan es produeix la sentència del Tribunal Constitucional van dir que no passava res. Quan calia reclamar el concert econòmic van dir que era una insensatesa, que era millor l'Estatut anterior. Quan es van plantejar fer una consulta al poble català, ara diuen que era millor el concert econòmic que havien dit que no volien. En definitiva, teníem unes classes dirigents de dretes que en comptes de ser dirigents semblen uns mindundis que van a darrere de tots i de tothom. Sobre el tema dels referèndums, el 9 de novembre hi ha plantejat un referèndum, ja veurem què passarà. De totes maneres, a mi m'agradaria que hi haguessin més referèndums, molts referèndums, i que hi hagués un referèndum, per exemple, si volem monarquia o república, si volem o no retallades, si volem que les multinacionals paguin l'impost de societats, com dèiem abans, si volem un referèndum sobre limitació de sous dels executius, si volem una part de banca pública, si volem que els hipotecats tinguin algunes lleis que els defensin, si volem prohibir els paradisos fiscals, hi ha molts temes. En definitiva, el que volem amb això dels referèndums és que la política funcioni. Volem la política amb mayúscules, que és que el poble decideixi el seu futur. També en aquests dies estem vivint
diem ahir el ple del Parlament Europeu, unes eleccions europees fa 4 dies, amb una estafa monumental de la voluntat popular. És a dir, escollim uns diputats que al final formen un Parlament que no nomenen el govern. Llavors diuen, bueno, el president de la Unió Europea sí que serà el mateix, farem veure que sigui el mateix, però en realitat no l'escull el Parlament. Això és com si féssim eleccions al Parlament de Catalunya, escollim el Parlament de Catalunya i després el govern de la Generalitat, en canvi, no fos escollit pel Parlament, sinó pels consells comarcals prèviament comprats pel Fons Monetari Internacional. I això a tothom li sembla normal. Aquesta gent de la Troika, de fet, es veu que els van enganxar fent un experiment en un laboratori i van veure que el Mario Draghi agafa una puça i li diu a la puça salta. La puça va fer un salt i llavors apunta a l'ordinador. Quan una puça li dius en veu alta salta, la puça fa un salt. Va continuar l'experiment Christine Lagarde, li talla una pota a la puça i li diu salta. La puça fa un petit salt i apunta a la Christine Lagarde. Quan una puça li talles la pota i li diu salta, la puça fa un petit salt. Després l'Angela Merkel li talla l'altra pota i li diu a la puça salta. La puça no salta. Torna a apuntar a l'ordinador. Quan una puça li talles la segona pota i li dius salta, la puça es torna sorda. Bé, sobre el tema del rei aquests dies, deixeu-me dir només una cosa de les que pensava dir, molt senzilla. Quan el rei ja era anomenat rei, el 17 d'abril de 1976, en un sopar a Madrid, detenen la direcció de la Unió de Juventudes Comunistes d'Espanya. Passen 72 hores i els hi fan una pròrroga de detenció de 5 dies més. Aquesta gent són durament maltractats i se'ls apliquen tot tipus de sistemes de tortura, com el quiròfan, penjar-los dels peus, etc. Els advocats dels detinguts, una part d'ells eren dels advocats de la calle Atocha, un d'ells va ser assassinat poc després, va ser segrestat Cuadernos para el Diálogo perquè informava d'aquest fet. Una de les noies detingudes embarassades de 3 mesos va perdre el fill una setmana més tard i el seu company també detingut no va suportar l'afer i va morir 2 anys més tard. Això no és un cas aïllat. L'any 1976, mentre hi havia el rei, el Tribunal d'Orden Público va jutjar 5.300 procediments amb 201 sentències, 370 processats i 9.778 afectats. Joan Carles de Borbó encara avui no ha demanat perdó de cap manera, és més, ens l'han volgut vendre com a garant de la democràcia. Estem en una fi de règim, amb un tribunal constitucional sense casc i borratxos saltant-se semàfors en vermell, amb un cas no que afecta a la germana i al cunyat, a la germana i al cunyat de l'actual rei, un endeutament bestial de les empreses de l'IBEX que fa pensar que va ser un error privatitzar-les, un procés judicial obert sobre el finançament en negre del Partit Popular, una llei esclerotitzada fins a l'infinit, una crisi de la justícia, com deia abans, una política econòmica que porta a la misèria dictada per la Troika. Mentrestant hi ha el gran repte del referèndum de la independència a Catalunya i un poble que a poc va descobrint que segurament és republicà. I vaig acabant. Creiem que debatre i assajar noves organitzacions i noves formes de viure és un element important per intentar anticipar els canvis en la vida quotidiana. Això ho feien els mal anomenats socialistes utòpics, el republicanisme federal, les idees llibertàries, socialistes, comunistes. Sembla que estem en un moment interessant de ressorgiment del gust de la política pels joves. Coetze ens deia, al diari d'un mal any, Déu no va fer el mercat ni Déu ni l'esperit de la història. I si el van fer els éssers humans, el mercat? No podem desfer-lo i tornar-lo a fer d'una manera més amable. Coetze també ens esperona i ens diu per què les economies nacionals han de competir l'una amb l'altra en comptes de córrer plegades amb camaraderia. Estem en uns moments apassionants, estem segurament a punt d'escriure pàgines de la història sobre un paper en blanc, sense esquemes, ni plantilles, ni programes, ni fulls de ruta. De fet, així sempre s'escriu la història. Tots els que reclamen fulls de ruta realment no saben com s'escriu la història. Walter Benjamin ens ho explicava. Diu, mentre actuem, anem clarament per davant del que és el nostre coneixement. Aquest és el motiu de les 10 jornades que hem fet de l'OPEC, intentar anar per davant del que és el nostre coneixement. Moltes gràcies
i salut aquests 3 dies de debats intensos.